Vol ser una cosa molt senzilla perquè realment no volem que el tema s'allargui ni fer-ho massa complicat. Us voldria explicar molt breument què és el que farem. En primer lloc, hi haurà una petita intervenció musical que la tenim aquí ja preparada, a la qual de l'Escola de Música es tocaran alguna cosa. A continuació, un cop acabin ells, hi haurà per part de la regidora d'Ensenyament del poble lectura del manifest que hem elaborat entre totes les escoles i instituts per, diguem-ne, fer sentir la nostra veu. Després hi haurà una representació, una escenificació d'una cosa molt moderna que diuen flash mob, etc., i que ja veurem i que ja gaudirem. I finalment hi haurà un acte de cluent d'aquí que ja explicarem quan arribi el seu...